Gràcies. Bueno, ja a última hora del dia, suposo que tothom cansat. He agafat per començar aquesta presentació meva la frase de Charles Darwin, de que les espècies que sobreviuen no són les més fortes ni les més ràpides, sinó les que millor s'adapten al canvi. I serà del canvi del que tractem. Llavors, què ha passat durant tot aquest temps? Va haver-hi un canvi impactant d'avui per demà que va afectar a tota la societat i, per tant, a les persones que l'integren i, inevitablement, a les empreses, que, com ja s'ha anat dient, s'han hagut de canviar tota la seva organització del treball, el tema dels torns, la presencialitat de les persones, el tipus de tasques inclús. Per tant, tot això ha afectat a les persones que integren els equips de treball, els afecta d'una doble manera. Per un costat, la fatiga pandèmica derivada d'un any d'incerteses, de pors, de canvis constants, i per un altre, els factors psicosocials de la pròpia empresa, donat que hi ha hagut una sèrie de canvis en l'organització que en el seu moment podien estar molt bé, però que ara estem amb sobrecàrregues de feina, estem amb incerteses, amb inseguretat sobre el futur de l'empresa, etc. Per tant, si habitualment ja és normal ja es recull a la normativa que l'avaluació de riscos psicosocials o inclús l'actualització d'aquesta avaluació s'ha de fer de manera regular, periòdica, o sobretot quan hi ha un canvi en l'organització, amb més raó, actualment seria interessant fer aquesta revisió i actualitzar la darrera avaluació de riscos. Per les persones que no coneguin molt bé a què m'estic referint, bàsicament hi ha 3 línies quan parlem de factors psicosocials, un referit als controls i demandes, un altre al suport social i un altre a l'esforç i a les compensacions, que és el que ens anirem referint constantment. Heràclit deia que l'únic constant és el canvi. El problema és que no ha estat un canvi pas a pas i anant reforçant cada situació i amb un anàlisi del seu possible impacte, sinó que ha estat de cop i volta i ha estat trencador. Però, de tota manera, tot procés de canvi, a banda de portar incerteses i tensió i esforç d'adaptació, també genera un aprenentatge i un coneixement. Perquè aquest canvi tingui un valor positiu, s'ha de fer amb confiança, amb compromisos i l'eina per generar confiança i per transmetre aquests compromisos és la comunicació. I aquí tinc els factors psicosocials, agafant com a referència la metodologia COPSOC, que proposa aquestes 6 famílies de factors psicosocials: les exigències psicològiques, el control del treball, les compensacions del treball, el suport social, qualitat de lideratge, capital social i conciliació treball-família. Recomanacions que cal tenir en compte. Aquests són els factors de risc psicosocial que agafaré com a referència per fer les recomanacions. De cara a la direcció, s'ha de vetllar per mantenir la confiança vertical, per minimitzar al màxim aquesta percepció d'inseguretat tant en relació a l'ocupació com a les condicions de treball, i és bo potenciar el reconeixement i la justícia. Per tant, quin és el mitjà per fer-ho? Comunicar de manera transparent el compromís de la direcció de l'empresa en relació als canvis que s'estan donant i que es faran en condicions adequades de seguretat. Què es recomana a l'empresa? Fer un reconeixement al teu equip. El teu equip ha fet una gran aportació, un gran esforç durant aquest any, ha mostrat el seu compromís per tirar endavant l'empresa de tots. Les mesures de protecció, demostrar que et preocupes pel teu equip mitjançant aquestes mesures de protecció, informar sobre els canvis de les condicions de treball, en què es manifesti el compromís de fer-los d'acord amb criteris justs i transparents, inclús informar sobre les estratègies de cara al futur.
Això s'ha de fer de manera que arribi a totes les persones implicades i utilitzant un llenguatge senzill, concís i entenedor, ja que el que volem és generar confiança. De cara a les persones que tenen càrrec de comandament, se'ls ha complicat la vida. Ara mateix, l'equip que tenien de manera presencial i contínuament amb trobades, en trobades presencials físiques, actualment o tenen l'equip dispers en teletreball o tenen les persones en diferents torns per evitar que coincideixin i així minimitzar el risc de contagi. Per tant, es fa especialment difícil coordinar aquests equips, mantenir la comunicació, mantenir la confiança i aquest suport social. Recordem que el suport social hi ha una part formal, les persones que estan implicades en un projecte es troben en reunions, i hi ha una part informal, que és el que genera aquest sentiment d'equip, aquest parlar de coses, de feina i de no de feina, de com et va la vida, de com van els nens, que és la part que més ens està quedant en el tintero, una mica abandonada i que s'ha de recuperar, perquè aquest és el suport social que ens ajuda a generar aquests vincles i la cohesió grupal. Per tant, des de la perspectiva del suport social s'ha de vetllar per un tracte just, equitatiu, gestionar els conflictes des del primer moment, perquè si cara a cara ja és difícil la gestió de conflictes, en la distància encara es complica més. Si a més això li afegim la situació que estem d'hiperalerta per aquesta situació mantinguda en el temps de la fatiga pandèmica, és més fàcil que estiguem més tensos i que tinguem una predisposició a interpretar malament qualsevol cosa. Per tant, la gestió de conflictes es fa especialment important. Respecte a la distribució de les tasques, també una distribució que s'ha d'establir una estratègia, s'ha d'ajudar i orientar i s'han de detectar necessitats formatives. Estem parlant que hi ha hagut molts canvis, inclús el teletreball requereix formació o el canvi de producte que s'està oferint. Està pendent d'aquestes necessitats formatives que ens puguin estar transmetent els membres del nostre equip i gestionar-lo amb la direcció. Per tant, l'estil de lideratge ha de saber arribar a un equilibri entre l'empatia i l'operativitat. És molt important que vetlli per garantir que els circuits comunicatius són adequats i que totes les persones reben la informació i alhora establir un sistema que pugui detectar un error en aquest circuit comunicatiu, ja que un error en un circuit comunicatiu podria generar, si no hi ha una bona confiança i no hi ha un bon suport social, podria generar la sensació de que m'estan deixant de banda. Per tant, és bo acceptar que poden haver-hi errors i que, a més, si jo detecto un error, que als meus companys els ha arribat una informació que a mi no m'ha arribat, que jo pugui dirigir-me a una persona i aquesta persona m'ho aclareixi i busqui el per què s'ha generat aquest error. I les reunions molt importants, ja eren importants en presencial, ara en teletreball o en diferents torns es fan especialment importants com un mitjà per generar vincles i per tenir a tothom informat, inclús per potenciar la participació de les persones. De cara a tot l'equip, és important revisar la claredat de rol. Hem canviat el tipus de tasques, mantenim les mateixes responsabilitats. Hi ha hagut un canvi en l'organigrama, això s'ha d'actualitzar. El conflicte de rol, treballo en contra dels meus valors actualment? Hi ha hagut algun canvi de criteri amb el que no estic conforme? Això implica, s'ha de fer implicant i fent participar a les persones en aquests canvis que els afecta i es tracta de dissenyar una estratègia d'adaptació. Revisar els temps que implica cada tasca, les fases, la formació que cal. En relació a les exigències emocionals i amagar emocions, la forta càrrega emocional en persones que treballen amb persones i la fatiga pandèmica en general.
Les persones estem en una situació, s'està parlant molt en les notícies, aquesta situació d'hiperalerta, d'esgotament psicològic, fa que les persones que han d'atendre atenció a persones, a clients, a usuaris, es trobin que la clientela està com més tensa, més reactiva i això genera també una càrrega emocional per la nostra persona treballadora. Es fa especialment important aquí la qualitat de lideratge, la gestió de conflictes i els protocols de prevenció de la violència a la feina. I per últim, el grup aquest de suport social i sentiment de grup, que ja acabem de parlar, i els vincles socials és un important amortidor de l'estrès i és imprescindible per tirar endavant el projecte empresarial. Si les persones troben que el seu entorn laboral és un lloc de confiança, de suport, s'impliquen. Si no, els tindrem al seu servei, en lloc d'estar implicada a la tasca, estarà més aviat reactiu. Per tant, és bo per les persones i per l'empresa i pel seu projecte generar un bon espai de treball. Es fa molt important aquí la qualitat de lideratge, potenciar llocs de trobada, per això que dèiem que costa molt que ens trobem on es puguin tenir converses potser més informals, com es tenien habitualment, a l'entrada de l'edifici, en els passadissos, recuperar-ho d'una altra manera. I el mateix, que es recomana la qualitat de lideratge, potenciar llocs de trobada, gestió de conflictes i protocol de prevenció de la violència a la feina. Per últim, les polítiques de conciliació de treball amb la vida personal, promoure estratègies per promoure això. Hi havia molta discussió, hi havia molts projectes i aquesta pandèmia ha remogut tot això. Les famílies s'han trobat a casa, amb teletreball, amb nens, amb horaris canviats. Valorar és el moment d'aturar-se, de valorar, de veure què ha funcionat, què no ha funcionat, el que no ha funcionat perquè estava mal definit, si es pot modificar alguna cosa perquè funcioni millor i, sobretot, qualsevol decisió que es prengui s'ha de tenir en compte que ha de ser consensuat amb les persones treballadores, que ha de garantir la voluntarietat i que s'ha de garantir el dret a la desconnexió digital i al descans. Per poder fer tot aquest anàlisi, l'avaluació de riscos psicosocials és una eina molt potent, ja que ens ajuda a aturar-nos, a fer un anàlisi, a fer una proposta de mesures preventives i a acordar amb la participació de tot el personal noves mesures que ens ajudin a gestionar millor la feina i l'estrès. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció.